Llibre dels Salms. Capítol 149, versos del 1 al 9. Aleluia! Canteu al Senyor un càntic nou, que el lloin reunits els qui l'estimen. Que Israel celebri el qui l'ha creat i s'alegrin del seu rei els fills de Sió. Que lloin el seu nom, que el lloin tot dansant i l'acompanyin els cants amb els tambors i les cítares, perquè el Senyor estima el seu poble i corona de triomf els humils. Que exultin plens de glòria els qui l'estimen i fins de nit cridin d'alegria. Enalteixen Déu amb els llavis mentre porten a les mans espases de 2 talls per fer justícia entre els pobles i donar un escarment a les nacions, per lligar amb cadenes els seus reis i els seus nobles amb argolles de ferro per aplicar-los la sentència que està escrita. Aquesta és la glòria reservada als qui l'estimen. Aleluia!